Aquesta jornada o aquest cap de setmana, més ben dit, hem tingut una fita històrica de les importants de la nostra entitat, ja que el sènior masculí es desplaçava a Lleida per disputar la fase final catalana, que decidia quins dos equips representarien a Catalunya en la fase d'ascens a Primera Nacional, juntament en Balears, València, Aragó i Múrcia. En aquest cas, els roquetencs ens classificàvem quarts, com a quarts classificats a la Lliga, tot i anar com a quarts teníem clar que era una opció molt bona per a reivindicar-vos i per a demostrar que érem quarts, però que perfectament haguéssim pogut ser equip dels capdavanters de la Lliga, i així es va demostrar. La primera semifinal infringíem un correctiu important al Lleida, que era organitzador i líder fins aleshores. Aconseguíem una victòria per un 3-0, que podria dir que ha estat o va ser un dels millors partits de la temporada, on es va sortir tot el que treballem setmana a setmana, i que a vegades pues, no surt o no ens acabem d'ajustar bé, i en aquest dia va ser el partit perfecte. I després a la final ens enfrontem al Futbol Club Barcelona B, un equip també que compagina veterania i uns joves de juvenil molt potents que tenen el club, i els nois de Roquetes demostrant una vegada més que és un equip molt compacte, molt unit i molt homogeni, ja que van participar tots els equips, els jugadors, perdó, de la plantilla. També infringien un 3-0, un contundent 3-0 al Futbol Club Barcelona, demostrant que som equip a tindre en compte, i capdavanter, fet que es preveia o s'intuïa que no apostava massa gent per nosaltres, i de fet va ser una jornada única, històrica i molt benvinguda per a la nostra entitat. També voldria donar les gràcies i destacar el nombrós públic que es va apropar a Lleida per a animar-vos, ja que dels quatre equips participants podríem dir que els roquetencs o l'afició roquetera va assolir una nota de 10 en quant a nombre de participació i en quant a animació, ja que vam omplir el pavelló de Lleida de blau, de l'INEF Lleida de blau, i així es va demostrar tant a la pista com a la grada. Moltes gràcies a l'afició i evidentment als jugadors, que ens han donat esta bona notícia i una bona alegria a l'equip sènior masculí de Primera Catalana. Quan els altres equips de base, l'equip juvenil, es desplaçava a la pista del Cunit, iniciaven segona volta, contra el Cunit ja havien disputat, els nois de Roquetes van guanyar per un 3-0, com a de resultat, on van demostrar o mostrar que estan afiançats a la victòria, i que el treball que fan aquests juvenils, que estan treballant molt i força, estan entrenant fent sessions a la setmana de 4, 5 dies a la setmana entre físic i pista, i això al final trau resultats, i així es va reflexar el marcador. Quan a les més petites del club, l'infantil, segueix en la seva tònica dominant el grup, aconsegueix una victòria per 3-0 a la pista del Club Voleibol Gavà, on les noies ja controlen molt bé el canvi de sistema tàctic introduït pels entrenadors, i això fa que puguen rendir més en atac. També la seva millora en quant al servei fa que els equips rivals els costi entrar en dinàmica positiva quan s'enfronten a l'infantil femení. Ja per acabar, els equips cadet i juvenil fenís desplaçaven a la pista del Barberà, una pista difícil. A la primera jornada de la segona fase van guanyar el Roquetenc per un doble 3-0. En aquest cas, les noies del juvenil cauen per un 3-1, un partit jugat amb molts de dubtes en quant a les noies de Roquetes. Tot i així, mostren que poden plantar cara als equips capdavanters de la classificació. En aquest cas, la falta d'eficàcia o la falta d'agressivitat en atac fa que el partit caigui cap al benefici del Club Voleibol Barberà del Vallès. En quant al cadet, van fer una gran remuntada, perdien per un 2-0, van aconseguir remuntar a un 2-2, i al tiebreak van guanyar per un 15-11. Les noies d'aquesta manera mostren el seu potencial, el seu saber fer, i que si no es donen per vençudes i lluiten fins al final, doncs ens poden donar moltes alegries en quant a la competició, ja que tenen la qualitat i el saber fer suficient per poder plantar cara als equips capdavanters, com s'ha mostrat en aquesta jornada. Per aquesta propera jornada tornem a tindre competició oficial al pavelló poliesportiu de Roquetes. L'equip infantil femení tindrà jornada de descans, però com a novetat entren en competició l'escola de vòlei, i també entren en competició l'equip màsters, l'equip d'adults, que fa uns mesos que vam entrar en competició. També faran un partit amistós dissabte al matí, a les 11 rebran el Salou també de veterans. En quant als més petits de l'escola de vòlei es desplacen a Torredembarra a jugar una altra trobada organitzada entre el Consell Esportiu i Consell del Baix Ebre i Consell del Tarragonès. Serà dissabte al matí a Torredembarra, on s'enfrontaran a Salou, Sant Pere i Sant Pau, Torredembarra i Bellvei, on gaudiran d'un matinal de voleibol dels més petits de la nostra entitat. Quan els equips que jugarem com a locals, al matí jugaran cadet i juvenil femení a les 10 i 11:45 rebran el Cebol Torredembarra.
també partits complicats, ja que ens coneixem de la primera fase. Sempre han estat partits molt ajustats, on les noies a veure si es poden retrobar la victòria a tots dos equips i podem fer un pas més a la classificació. En quant als equips juvenil i sènior masculí, ho faran dissabte a la tarda. Juvenil a les 4:15 rebrà el Club Voleibol Vall d'Hebron. Vall d'Hebron, els nois d'Orquetes a la seva pista van aconseguir una victòria ben treballadíssim 3-2, per tant serà un partit igualat i disputat, on els nois de Roquetes, amb el seu saber fer, pues, intentaran mantenir esta primera posició al seu grup de permanència. En quant a l'equip sènior masculí, seguim en dinàmica competitiva, rebrem el Barça B, en aquest cas són 6 partits que queden penjats després de la fase final per acabar la lliga no oficial, podríem dir, ja que les places importants ja les van repartir en aquesta jornada, i rebrem el Barça Voleibol B a les 6 de la tarda.